El pla feminista de la comarca d'Osona. El ple del Consell Comarcal d'Osona aprovava inicialment aquest dimecres el primer pla feminista d'Osona i el Lluçanès. El document parteix de dos plans anteriors, el Pla Comarcal per la Igualtat de Gènere i el Pla Marc per la Igualtat per raó d'orientació sexual i identitat de gènere. L'ha coordinat l'Oficina Tècnica d'Igualtat de Gènere i LGTBIQ+, i s'ha fet amb el suport de la Diputació de Barcelona i la participació de diferents àrees del Consell Comarcal, Osona Acció Social, l'Ajuntament de Vic i les entitats Acció Trans, les Cires de Centelles, Som Dones de Taradell i l'Ortiga Feminista de Vic. El pla ofereix una perspectiva interseccional, com heu pogut veure, per fer visible i conscienciar d'altres discriminacions que poden patir les persones, especialment les dones i persones LGTBI+, com ara l'edat, la diversitat funcional, l'origen, entre altres. El present pla pretén obrir un nou camí en l'anàlisi de les situacions que viuen les dones i les persones LGTBI+, a la comarca d'Osona i el Lluçanès, per poder així implementar accions, programes i polítiques que donin solucions reals i efectives en les situacions de discriminació que poden patir en la comarca i en els seus municipis. En la diagnosi, el Pla Feminista d'Osona i el Lluçanès ha detectat, entre d'altres, que el pes de les cures recau sobretot en les dones de la comarca, sense que el sector masculí s'hi sumi, i mancances com la de personal format en l'atenció a agressions sexuals, els protocols inclusius a residències o centres assistencials i la necessitat d'aprofundir en l'educació emocional, el coneixement dels drets sexuals i reproductius o la diversitat. També es constata poca representació femenina i del col·lectiu LGTBIQ+, en posicions de lideratge, i la manca de referents LGTBIQ+, en l'àmbit polític o al món rural. El document posa de manifest, a més, que els recursos per l'atenció a la violència masclista estan sobresaturats. Estableix 5 eixos estratègics i una 50ena d'accions concretes, amb una proposta també de calendari i pressupost. El pla ha de garantir la viabilitat del seu desenvolupament i execució i també ha de servir de guia per als ajuntaments de la comarca que podran adherir-s'hi i definir el seu propi pla d'acció a partir del pla comarcal. Es preveu que els municipis es puguin sumar al pla sense executar totes les accions establertes, però sí les que es considerin necessàries en funció de cada realitat local.